Al guanyar Alcoi, gestionarem la ciutat des d'un punt de vista global, humà, honest. La planificació estratègica d'un poble necessita un horitzó temporal més llarg que els 4 anys que corresponen a una legislatura. Guanyar Alcoi incentivarà la participació ciutadana, ampliant els pressupostos participatius i garantint que tots els processos que afecten a la ciutat siguin participatius. Creiem en una ciutat solidària, una ciutat que lluita pels drets socials, de tots i de totes. Alcoi ha de dur a terme polítiques i mesures, programes que afavorisquen el desenvolupament de la joventut. Tot el potencial artístic, de patrimoni i infraestructures ja creades han de conformar la base per a donar a conèixer Alcoi com a fàbrica de cultura. Tenim un compromís amb la transparència, amb la sinceritat i amb la honestedat cap als nostres veïns i veïnes. Hem de guanyar Alcoi per donar prioritat a les persones, garantint que totes les necessitats bàsiques de la població estiguen cobertes, especialment en els sectors més vulnerables. Donde el Plan Integral de Accesibilidad y la promoción de la Ley de Dependencia y el desarrollo para la autonomía personal den protagonismo a los colectivos con diversidad funcional. Creiem en la plena participació i integració de la dona en la societat alcoiana. Construïm una ciutat on les dones puguen exercir de forma real els drets de ciutadania. Volem un Alcoi més just i igualitari. Perquè volem construir un Alcoi amb més oportunitats. Donde una ciudad cómoda para unos será confortable para otros. Una ciutat on cap persona sigui il·legal. Ara toca sumar esforços per guanyar Alcoi. Donem un pas endavant per treballar pel bé comú del nostre poble. Comencem a guanyar Alcoi.